Bon dia a tots i totes. Avui ens trobem en un altre capítol del podcast 15 més 5, un títol que ens hem inventat sobre la marxa i que el primer capítol no vam dir, però així és. Aquest podcast es diu 15 més 5 i nosaltres som la FEP, com ja sabeu, una entitat sense ànim de lucre. I avui, com veieu, doncs hem canviat una mica el set respecte al primer capítol, perquè a la meva oficina ja no em volien més i m'han fet viatjar, m'han fet anar fora. T'han exiliat? Sí, m'han exiliat, exacte. I a veure si endevineu on estic. Estic a la ciutat de Vicent Andrés Estellés, de Ximo Bayo, a la ciutat de les Flors. I sí, efectivament estic a València amb la meva amiga Irene Esteban, que ella és la delegada de la FEP a València i és la més simpàtica de totes, la més famosa de tota València. Perquè només n'hi ha una. Perquè només n'hi ha una, exacte. No, i això, ella és l'encarregada doncs, de tots els, del projecte en tàndem, bàsicament a València. Què tal, Irene, com estàs? Molt bé, molt contenta que t'hayas exiliat per unes hores a València. Que guai. Benvingut i benvingudes. No, la veritat que li estic agafant el gustillo, a València, sí. M'agrada molt. És que es viu molt bé a València. Sí, sembla que no. Sí. Ho teniu molt callat, és un secret. Sí. Sembla que no, però ho diem molt, ho diem molt, que València està molt bé. Sí, molt bé. Doncs això, tot bé, no? Superbé, supercontenta. Vale, doncs explica'ns una mica com va començar aquest projecte a València. Doncs mira, la FEP va néixer a València fa 5 anys, ara fa 15 a Barcelona, a Catalunya, i 5 a València, perquè les companyes de Barcelona, concretament Laia Bernues, que la vau conèixer en el primer capítol, i Laura Cardús, que és una superestimada companya que ha passat per la FEP, van estar rumiant per seguir europitjant el projecte AFEP França, més enllà de l'estat francès i de Barcelona. I van dir, a on anem? I a Laura Cardús coneixia molt València, l'agradava molt València i a més és una ciutat on hi ha molts estudiants i també existeixen moltes situacions de vulnerabilitat. I l'estima i el vincle amb la ciutat de Barcelona, aleshores van vindre ací i van començar a desplegar la possibilitat de començar la mentoria social a València, ara just fa 5 anys, i per això també estem d'aniversari a València. Molt bé, i com valores aquests 5 anys? Han sigut intensos, no suposo? Sí, han estat molt intensos, amb una pandèmia pel mig, que això va ser intens per tot el món, però estem molt contentes perquè just a València som l'única entitat que fem fins ara mentoria social i és un super èxit per això. A més que hem fet centos de tàndems a 4 barris de la ciutat i vam fer amb les companyes de Barcelona, amb vosaltres, la possibilitat de canviar i d'adaptar la mentoria presencial, no? Que és la que ens agrada. Durant la pandèmia la mentoria online i també va ser un super repte no perdre la possibilitat de seguir amb aquesta proposta, malgrat la pandèmia. Sí. I has dit que esteu a 4 barris? Sí. Quins són aquests barris? Estem ara mateix a Benimaclet, a Orriols, a la Saidia i al Cabanyal. La majoria estan a la zona nord, Cabanyal i Malvarrosa estan just vora mar, però els altres 3 barris són el nord de la ciutat. Hi ha alguna raó per establir els projectes en aquests barris o ha sigut una mica aleatori? Doncs en el cas d'Orriols i Cabanyal sí que són barris que diuen d'acció prioritària, no? on hi ha un alt índex de desigualdats, pobresa, vulnerabilitats, etc. I en el cas de Benimaclet i la Saidia va ser perquè van conèixer el projecte, els va encantar i a més, malgrat que no siguin barris d'acció prioritària, tenen moltes zones de lo que diuen acció prioritària, no? O famílies i xavals, pequeños i adolescents que quadraven per a poder participar del projecte de mentoria en tàndem. I tu has viscut a Barcelona també, sí. No? I et volia preguntar així ja com a curiositat, en plan, quines diferències trobes entre viure a Barcelona i viure a València? Què t'agrada més? Òbviament suposo que València, perquè si no estaries aquí. Per això, sense pudors, si pots. Val, doncs m'agrada. La meva vida a Barcelona va ser molt bonica, però a València la vida en general és molt més fàcil per qüestions, com te deia, doncs les dimensions,
ens coneguem moltíssima gent, aleshores a l'hora de posar en marxa des d'aquest projecte i altres coses se fa tot com més accessible, més fàcil, no construir xarxes d'afinitat o de coneixença, doncs també se fa tot més fàcil, tot està més prop, tot és més barat, malgrat que tot està molt, molt més car ara, però en comparació amb Barcelona és possible tindre una qualitat de vida així, i una de les coses que més m'agrada respecte a Barcelona és l'horta. Tindre horta accessible, no? Tot el que comporta la coneixença dels cicles que toca menjar, que no toca menjar, que toca plantar, que és brutal i t'atravessa la vida. Però què és l'horta? L'horta de València... Vale, explica'm per un... Doncs l'horta de València és una de les meravelles que tenim no només a València, sinó al País Valencià, i bueno, a Catalunya també hi ha moltes zones d'horta cultivable encara ara, però es diu que l'horta de València, la que tenim just a... No? De fet, la comarca on acaba... Bueno, la comarca on està la ciutat de València es diu l'Horta. Ah, sí? La comarca és l'Horta. I la comarca que tenim al nord és l'Horta Nord. O sigui, imagina't la magnitud de l'horta en les vides de les persones. I diuen que és una de les terres més riques de tota Europa, perquè bueno, per la capacitat que té i cultivable a dia d'avui encara tothom molta gent menja de l'horta, però no com una qüestió elitista. Fins i tot a València ciutat, les escoles tenen, no? o els centres educatius tenen molt de vincle amb l'horta. Jo que sé, a barris com Benimaclet o Riols, que hi ha horta urbana, o sigui que s'està construint horts urbans o hi ha aquesta possibilitat, les escoles hi accedeixen amb els nanos i les nanes de manera com, no sé, orgànica, natural, a tot el que vol dir l'horta de València, i jo no era molt conscient quan vaig vindre així, també soc superurbanita i tampoc tenia com aquesta sabidoria, i tindre-la, i tot el que hem d'aprendre encara, te fa com tindre una vida molt diferent a la gran ciutat. Sabem que València és una ciutat gran, però... Clar. Sí. Molt bé, doncs, moltes gràcies. Quantes coses. Sí, quantes coses. M'han fet moltes ganes de venir aquí. Sobretot perquè ara Barcelona està tot en obres, llavors és com una mica incòmode, estic com una mica... Aquí també se fan obres, Sí. Però potser, no, com fa uns anys, crec recordar que està una mica tot en obres també aquí al centre. Sí, tot. Sí, però és que ara ja, com hi ha eleccions i tal, no es pot passejar, està tot ara toca posar-se les piles. Clar. Molt bé, així que ja em convidaràs a l'horta. Sí, quan vulguis. Molt bé, doncs, moltes gràcies, Irene. I ara mira, se'm cau. M'he posat nerviós i tot. Ara ve una sorpresa que segur que no us espereu. Bueno, doncs ara ens trobem amb un tàndem de l'any passat que van participar en el projecte a València, i ens fa molta il·lusió tenir-les aquí perquè s'ho han currat molt venint a explicar-nos la seva experiència i tot. Y ¿por qué no me explicáis un poco vuestra experiencia? ¿Desde cuándo os conocéis? ¿Cuánto tiempo estuvisteis? Pues nos conocimos en octubre del año pasado. O sea, no, del año pasado, no, del anterior, del curso anterior. Porque yo vi un anuncio en Instagram de ¿quieres participar en el tándem? Y sí que estaba buscando algo de esto. Digo, me has escuchado en Instagram. Y típico que te sale el algoritmo. Sí, tal cual, funcionó muy bien esta vez. Y hicimos una sesión con Irene, que la dinamizaba, para formar las parejas de tándem, y me encontré con Daisy. Sí. Muy bien, pues explícanos un poco, o sea, explicarnos qué es lo que solíais hacer en vuestras quedadas. ¿Quedabais una vez a la semana? Sí, normalmente quedábamos una vez a la semana. Íbamos cambiando un poco el día, nos organizábamos un poco como cuadrara. Pero solíamos hacer, por ejemplo, me acuerdo que un día te llevé a hacer yoga porque querías hacer yoga. Qué guay. Y ahí estuve probando. Muy bien. ¿Y qué tal? ¿Cómo fue? ¿Cómo va esa flexibilidad? Me cuesta mucho, pero una vez y no volví a probar. Porque... no. Qué guay. No fue mi mejor lección. Sí. Y quería preguntaros, por ejemplo, María, ¿qué es lo que más te gusta de la personalidad de Daisy? ¿Qué aprendiste más con ella? Pues con ella aprendí un montón de cómo afronta la vida, de lo madura que es para muchos aspectos. Al final, cuando yo la conocí tenía 16 años, no deja de ser una chiquilla,
pero es súper madura para hablar de un montón de temas que yo le decía, wow, no me veo a mí con tu edad hablando así con esa madurez de esos temas. O sea que para mí... Te estás poniendo roja. fue- Es broma, es broma. Qué guay. ¿Y a ti, Daisy, qué es lo que más te gustaba de María? ¿En qué te ayudaba más? O... Pues que siempre me ayudaba en el sentido de que me escuchaba y que ponía mucha atención, porque yo no suelo hablar mucho, en verdad, la verdad soy muy tímida. Y con ella al principio sí era, pero después no paraba de hablar con ella y tal, y ella siempre me ponía atención y me podía escuchar. Y pues a veces en momentos que no sabía qué hacer, siempre me daba ideas para ver o algo que no lo había pensado. Siempre sabía cómo ayudarme. Qué guay. ¿Y le acabaste haciendo caso en los estudios o al final no tanto? Sí, a ver, sí, acabé estudiando algo, más que todo, porque pues no, tampoco yo no quería dejar de estudiar, pero pues no sabía exactamente qué estudiar, tipo estaba en duda de qué hacer y lo que quería pues estaba lejos de donde yo quería, era un pueblo, pero al final sí pude hacer algo de estudio y sí pude hacer pues así extraescolares, a ir a otros sitios con otros jóvenes, que es lo que más costaba, tenía un poco de ansiedad entre la gente. Claro. Y ahora me he vuelto más, tipo, ya no me cuesta tanto. Muy bien. Y bueno, ¿para qué creéis que os sirvió más participar en el proyecto? Bueno, en realidad vuestro tándem. Para ti, Daisy, por ejemplo, ¿qué es lo- Pues para mí más para salir, porque era una persona que, aparte de que tenía problemas y yo me encerraba sola, pues me ayudaba a hablar con la gente y socializar y dejar de tener esa presión de que no sé qué hablar con la gente. Entonces era como me ayudaba mucho y pues empecé a ir más y empecé como, aunque con mucha vergüenza, empecé ya más a hablar e interactuar más con la gente. Aún me cuesta algo, pero ya voy mejor. Qué bien. Ojalá. Le puedo decir. Sí, ¿cómo fue las primeras veces? ¿Estabais un poco tímidas o...? Pues yo recuerdo la primera vez que la vi, o sea, el día que hicimos la dinámica y que nos asociaron a nuestros tándems, que nos pusimos a hablar, todos estaban yendo y nosotras ya empezamos a hablar. Ella me empezó a contar, 10 minutos estuvimos hablando y fue de, aquí tenemos trabajo. Fue muy guay, fue en plan de, está tímida, pero creo que podremos Qué hacer guay. un buen... Y aún seguís hablando. Sí. Qué bien. Sí. ¿Y tú qué es eso? ¿Qué es lo que más te llevas de haber participado en el proyecto? O... Pues a mí la experiencia de haberla conocido, eso por un lado, y por otro el confirmar que me quiero dedicar a la parte social, porque yo estudié química, Muy pero bien, estaba algo. en un mundo de momento de cambio. Y ahora a partir de ahí fue como intentar redirigir más hacia trabajar con personas y un ámbito más social. O sea que Qué sí, guay. lo he conseguido. ¿sabes? Pues mira, que hayas estudiado química me viene muy bien porque os tengo una sorpresa, ¿vale? Oh. Nada, como, Qué miedo. claro, como erais tan buen tándem y seguro que os conocíais mucho, os voy a hacer un test de personalidad, ¿vale? Pero una tendrá que contestar las preguntas de la otra, ¿vale? Ah, vale. Ah. Intentaremos hacerlo, no voy a poner cronómetro, pero intentaremos hacerlo en poco tiempo, ¿vale? Vale. Venga, Daisy, a ver si te sabes la primera. Vale. ¿Qué signo del zodiaco es María? Creo que era Tauro, si no me equivoco. No, error. Bueno, no pasa nada. Soy era la o primera. Acuario o Capricornio, depende. Ah. ¿Qué dónde quiere lo decir mires. eso? Porque soy el día 20, entonces en algunos sitios te dicen Acuario, en otros Capricornio. Yo digo Muy bien. Acuario. Sí, me ve una amiga mía me dirá es Capricornio. ¿Y ella, Daisy, de qué signo del zodiaco es? Eres de noviembre, o sea que Escorpio. ¿Sí? ¡Oh, sí! Muy bien. Bueno, no es una competición. ¿eh? Qué bien. Bien, bien. Yo también soy de noviembre, pero soy Sagitario. Ah. Yo me la he jugado porque es lo único que sé noviembre, mi hermano. Pero Vale, esta pregunta no os la toméis a mal, ¿eh? María, ¿crees que es una persona organizada o que le gusta vivir en el caos? No, sí sabe organizarse o sí sabe planear algo, pero pues a lo mejor cosas de imprevisto, es como que hay cosas que no le vienen y le va mal. O sea, no hay cosas que no lo organiza o tal, pero En Sí general, sabe. planificada, podríamos decir. Sí. ¿Tú te consideras una persona planificada? soy más planificada de lo que era, aunque yo creo que soy bastante desorganizada de vez en cuando. Estás por Pero en la es frontera, mejor. ¿no? Sí, estoy en el Como límite del bien y del Capricornio. mal. Muy bien. ¿Y tú, María, crees que Daisy es más de caos o es más de calma? Daisy es calma. Ah, qué bien. Yo creo que sí.
¿Tú qué crees? Yo pienso que soy muy desorganizada. A ver, últimamente ya sé planearme mejor a día de hoy, pero antes no sabía ni qué hacer hoy, ni nada, ni qué comer, ni nada. Será como que en el momento. Vivir el momento, ¿no? Muy bien. Y ahora voy a cambiar, ¿vale? ¿Crees que Daisy es de las personas que se levantan temprano o que duermen hasta tarde? Hasta tarde. Lo ha tenido muy claro. ¿Es verdad? Sí. Muy bien. Esto lo cortaremos. ¿Y ella crees que es de levantarse temprano? O... Yo he dado pistas. Sí, yo creo que sí, en sentido de que también creo que depende mucho del día, pero normalmente yo creo que sí es una persona que sí quiere hacer cosas. ¿Sí? Sí, siempre bien. me despierto con ganas de hacer cosas. ¡Qué envidia! Vale, esta es un poco rara, pero a ver si la sabéis. ¿Cuál dirías que es su emoji preferido? Pues diría que no usan muchos. A ver. O alguno que le guste. Pues uno echando la lengüita, por ejemplo. Ah, muy bien. Pero no lo sé. Ahí me has pillado. Pues uno que me guste mucho creo que sí sería ese. Ahora lo que más uso siempre es como caras así sonrientes o avergonzadas. Porque con la gente pues no sé mucho y pues siento a veces que tengo vergüenza y Claro. pues, expreso O sea, así. Te represento. Muy bien. ¿Y María, cuál crees que es su emoji favorito? Yo creo que de las fiestas, tipo el de que... ¿La flamenca? No, el de la flamenca no, es un emoji que pone así como el de cumpleaños y todo eso. Ah, vale. Es verdad. Sí. Se lo suelo poner bastante. A mí me encanta el Y que... No los sé por qué. monitos. Yo no sé por qué siempre uso el de la carita al revés, ¿sabes? A ese me encantó. Lo uso también. para todo. Qué bien. Bueno, pues ya está. El resultado es que os queréis mucho, os amáis mucho, os conocéis muy bien. Después de un añito juntas. Y nada, muchísimas gracias por acompañarnos y por hablar con nosotros. A ti por invitarnos. Bueno, i ara tenim aquí una convidada superespecial perquè vosaltres no ho sabeu, però una de les fites més importants d'aquest curs és que per primer cop hem aconseguit implantar el projecte CAPS a l'estat espanyol, a València, i bueno, tot això no hagués estat possible sense la Eva, que és la tècnica del projecte CAPS, y res, ella es suiza, no ho diríeu mai, pero... Sí. Y nada, explícanos un poco en qué consiste CAPS, qué es... Vale, pues el proyecto CAPS propone vivienda económica a estudiantes entre 18 y 30 años y a cambio ellos pues hacen proyectos sociales, es decir, que participan en proyectos de la AFEB, que es la mentoría social, y al lado de eso crean un proyecto social. Por ejemplo, en el caso de Valencia, tenemos un piso de 3 estudiantes y ellos ahora mismo están llevando a cabo talleres de uso de móviles para personas mayores. ¡Qué guay! Sí, está muy bien. Y funciona muy ¿Sí? bien. Sí. Bien. Qué guay. Y Sí, creo sí. que es un proyecto que tiene mucha implantación en Francia, ¿no? Como que en muchas Sí. ciudades. Sí, aquí solamente tenemos a 3 estudiantes que Muy están bien. participando 3 en el héroes. proyecto. Qué Sí, bien. exacto. Pero en Francia hay 1000 de personas. 1000 personas. Sí, más de 1000 estudiantes que están montando proyectos y viviendo en esas habitaciones. Claro. Qué guay. ¿Y qué diferencias ves entre lo que hacen en Francia y lo que hacemos aquí en Valencia? Pues lo que he dicho, que es un proyecto súper pequeño aquí, que en Francia ya tiene mucha más importancia. Y ellos no tienen... Aquí tenemos pues la vivienda, el piso, y es un casero que alquila el piso, es un casero privado. Ah, vale. Que ahí no son caseros privados. Entonces, eso Es puedo... como vivienda pública. Exacto, exacto. Siempre en la vanguardia. Claro. Y aquí es un propietario privado. ¿Y tú, por Sí. ejemplo, qué beneficios le ves a que un propietario privado ponga su vivienda en este proyecto? Pues pienso que primero es gratificante para él saber que su piso está por un proyecto social. Y después también la cercanía que tenemos con el casero. Es decir, que cualquier problema le llamamos, está aquí, vive al lado.
Es que es mucho más así familiar, diría yo. Claro, entonces entiendo que la FEP también como que les da unas garantías, ¿no? De Claro. tendrás a estos inquilinos durante cierto tiempo. Sí. Si hay algún problema, entiendo que mínimamente, o sea, se hace de... Sí, se hace seguimiento con los estudiantes individuales para saber cómo están. Si hay problemas en el piso, ellos lo ven directamente con el casero. Nunca he tenido que actuar entre el casero y los estudiantes porque se llevan súper bien, se conocen y creo que es también un beneficio de tener un casero privado. Imagino esas reuniones en plan, pues este no ha rellenado la nevera o Sí. este no ha fregado los platos. No, que va. A ver, hay problemas de convivencia, pero como en todos los pisos nunca hubo un gran problema porque intentamos que se llevan bien, que tienen las mismas aficiones y todo para que la convivencia sea buena. Porque Sí. entiendo, tú que vives aquí en Valencia, es complicado acceder a un piso para estudiantes. Sí, es muy complicado. Y además, muchas veces te encuentras con pisos muy pequeños que cuestan mucho. Los caseros no son todos muy amables. Bueno, es muy complicado el tema de la vivienda aquí, la verdad. Es que es heavy porque además como que nos obligan un poco a siempre compartir piso hasta Sí. muy tarde, ¿no? Es muy Claro. difícil como emancipar. Imposible encontrar un estudio para ti mismo. Ya. Imposible. Porque Sí. cuesta demasiado. Sí, además ponen como demasiados requisitos, Sí. que si la nómina es en plan, estoy estudiando, ¿qué Claro, nómina quieres claro. que te dé? Mm. Sí, todo un tema esto de compartir piso. ¿Tú compartes piso? Sí, con 4 personas. Wow, muy bien. ¿Y qué tal la experiencia? Bien, a ver, en este piso súper bien. Luego he tenido experiencias así más complicadas. Claro. Pero, Yo bueno. en Irlanda llegué a compartir piso con 12 personas. 12 que eran 14 porque había 2 parejas. Pero o sea, era una casa enorme. sí, era una entonces. casa, pero tampoco era demasiado grande, ¿eh? Lo que Madre pasa es que, mía. claro, si aquí hay problemas de Uf, vivienda. ya que veo que con 4 ya es un rollo de horario, de ducha, de no sé Sí, qué, sí. entonces con 12 personas. Y buscar piso también es una aventura, ¿no? Me Sí, imagino. sí, sí. Y además te encuentras, lo que te he dicho, con piso que no valen el precio que ponen o el casero pues no tiene nada de legal, ¿sabes? Porque Claro. es muy complicado. ¿Y te ha pasado alguna vez? A mí me ha pasado, por ejemplo, de ir a ver un piso, como estas visitas conjuntas que hacen de... O sea, en Barcelona al menos, como que ahora se ha puesto de moda eso, que vas a ver un piso y hay 10 personas más viendo el piso a la ¿Sí? misma vez que... Entonces es como una competición muy extraña, sí. No, una vez me ha pasado que yo he ido a visitar un piso y no estaba nadie viviendo, que él me había dicho que sí que había gente, ¿En pero serio? no estaba nadie. Y entonces yo he dicho que sí porque estaba desesperada con el tema de la vivienda, no costaba tanto, entonces le he dicho que sí. Pero he vivido 2 semanas sin saber si había gente que vivía en mi piso. ¡Guau! ¡Qué heavy! Y luego 2 semanas después una llegó de un viaje de América Latina. ¿En serio? Sí, te lo En juro. plan, ¿quién hay en mi Sí, sí, piso? sí. Wow. Y ni sabía que yo estaba viviendo en el piso. En Qué plan, heavy. todo muy raro. Sí, sí. Y además, cuando estás fuera de tu país, como que también se aprovechan un poco, ¿no? Claro, sabes que, claro, que vienes de afuera, entonces lo aprovechan. Yo me acuerdo una vez que estaba compartiendo piso y con otro amigo decidimos compartir piso, pero buscar otro. Sí. Y aquello que hacemos la cita, no sé qué, vamos a ver el piso y nos encontramos que el propietario de ese piso era nuestro mismo propietario. Y encima como que no le habíamos pagado el alquiler ni nada y nos dijo, pero vosotros que queréis comprar piso, o sea, queréis alquilar este piso y no me habéis pagado ni el otro, así que no es normal. Así que Madre mía. fue una mala experiencia. No, pero la verdad que está muy bien que se desarrolle este proyecto, ¿no? Porque, y más en España que con la precarización de la juventud, Ujú. que no podemos acceder a pisos y eso, como que un proyecto y que encima, porque entiendo que también interesa que el proyecto sea en el barrio, ¿no? Es como que lo revaloriza un poco. Claro, es que, bueno, para los estudiantes primero lo veo súper positivo porque primero tienen acceso a una vivienda digna y económica. Claro. Y luego se involucran en un proyecto social, tienen una experiencia así social, más conocimiento del barrio donde viven, entonces más conocimiento también sobre las problemáticas que pueden encontrar. Claro. Que antes de eso, por ejemplo, en nuestro caso, hemos tenido contacto con servicios sociales del barrio para saber un poquito las necesidades del barrio y nos damos cuenta de que hay muchísimas necesidades y falta mucha gente también para llevar a cabo Claro. esos proyectos. Y gente joven también, Claro, ¿no? Porque sí. los barrios a veces pasa eso, que los jóvenes como que no nos involucramos tanto, Ya. ¿no? Sí. Y esto quizás hace como, claro, si estás dando talleres que era De uso de móviles. de uso de móviles para Ujú. personas mayores, luego te las encuentras por la calle, Claro. compras en sus
en las tiendas, no sé. Sí, La verdad sí. que genera como... Claro, una cohesión así de barrio, de comunidad. Muy bien. Exacto. Pues muchas gracias A por ti. explicarnos todo. A ti. Molt bé, doncs, com ja sabeu, a cada capítol tenim una secció pedagògica i avui tenim aquí a la Victòria, que és una companya de València, i res, la veritat que és molt sorpresa, jo no sé què ens portaràs avui. Avui vinc a parlar de les xarxes socials, Vale. ¿vale? Bueno, soc Victòria. El que sabem és que les xarxes socials són un fenomen que és relativament nou i encara no sabem massa bé els efectes que té sobre la societat, sobre la joventut, no? Què impliquen les xarxes socials per a la joventut? Pues és la forma que tenen, sobretot, de relacionar-se entre iguals. També és la forma en la que tenen d'aprendre els codis socials que hi ha, perquè és primàriament la forma en la que més socialitzen. També es culturitzen, a vegades pues, a lo millor no de la millor forma, però en streamers i youtubers i tiktokers, tota aquesta influencers en general. L'adolescència, sobretot, és una època un poquet complicada, estem aprenent a comportar-nos, estem entrant un poquet en la vida adulta, testejant un poquet els límits, i moltes vegades, clar, quan som adolescents fem tonteries. El que passa és que ara queda enregistrat i es queda una petjada digital que és quasi impossible d'esborrar. No sabem quines implicacions tindrà això en el futur, però, clar, és algo que hauríem d'estar ensenyant a la nostra joventut. Vale. Volia parlar primer un poquet de la part més nociva i negativa de les xarxes socials. Per exemple, afecta molt de la imatge i l'autoestima, la percepció que tenim de nosaltres, el món dels influencers, sobretot, ha alterat un muntó, la nostra percepció de la realitat, el Photoshop, els filtres, totes aquestes coses, sí, són molt heavies i poden fer, sobretot en les dones, pues, en les joves, molta hipersexualització, que estiguem tot el rato conscients del nostre cos i preparades per a una càmera que pot enregistrar-se i ja les queda ahí per a tota la vida. Entonces jo volia proposar-te de que provarem un filtre que ha sigut un poc controversial a TikTok, ¿vale? Perquè no notes que és un filtre, pots hasta posar-te la cara i és molt heavy com et canvia la cara. Sí, vaig a fer el vídeo i si vols després te'l passe. Vale, el posarem en pantalla després. Toma ja! Has vist? Ai, pues a tu et queda com més natural, a mi em fa... Sí, bueno, no sé, aquestes celles... Pues... A veure... Mira. Hola, que heavy, tio. No sé si... I a més supermaquillada ja de per si. Sí. És que a lo millor va per gènere i te ho pilla, no tinc ni idea, però a mi m'ho fa... O sigui, a mi, per exemple, em treu com tot això. Sí, et treu... No, claro, tens que estar superflac. Ja. Tens que estar superflac per a les xarxes. Que heavy. I a més, clar, això com també són estereotips de bellesa, però molt occidentals, no? Vull dir, clar. Potser persones asiàtiques no tenen aquest estereotip i les està estilitzant com una tia de Califòrnia. Sí, i et fa els ulls així grans i sí, és això. De fet, n'hi ha també molta controvèrsia, molt de filtres que et blanquegen la cara. I a les persones racialitzades les blanqueja la cara, és molt fort. Sí, cada vegada n'hi ha més. Després, bueno, està el tema de l'addicció, que jo volia reptar-te a que mirem les nostres estadístiques de connexió Això en directe, a Instagram i a TikTok. Jo vaig exposar-me perquè... Però bueno, per a que veguem tot el temps que no passem fent altres coses, a mi em lleva un muntó la concentració, els algoritmes estan fets per a que estiguem tot el rato ahí enganxats. Així que... Vale, digue'm com es fa. Sí, vale. En Instagram... Ai, espera't, mira, vaig a guardar en borradors. A veure, en Instagram tens que anar a configuració... Això no m'ho esperava, si no, no et convido. Configuració. A configuració, sí. Vale. I ahí busques... Ai, bueno, no aceptar. I ahí busques temps. Ahí. Temps. Ah, vale. Tiempo transcurrido. I en Instagram cada vegada menos. No està mal. Però què vol dir, media? La mitjana de cada dia.
21 minuts. No m'ho Que no crec. té res. No m'ho crec, en realitat. Jo tinc 44 minuts, però jo Bueno. sé que TikTok va ser molt més heavy. N'hi ha perills més greus, òbviament, és que hem de ser conscients i hem de parlar en les nostres peques i adolescents, que són les interaccions no desitjades amb persones adultes. Que heavy. També de la difusió d'imatges comprometudes, que mai és culpa de la persona que les comparteix, perquè es comparteix en confiança, però bueno, hem de ser conscients de la petjada que es té. I també el risc que porten l'anonimat, el risc al ciberbullying i totes aquestes coses que són temes seriosos i que haurien d'estar tinguent aquestes conversacions més a sovint. Sí, No? sí, total. Així que, vinc a proposar-vos una forma de pegar-li la volta a això amb aplicacions per al mòbil, la tablet, que, són més constructives i podem també ensenyar-los a utilitzar-les de forma positiva, perquè al final són una ferramenta neutral que nosaltres elegim com utilitzar-la. Molt bé. Així que, per als estudis, jo recomano Wola, que és un banc d'apunts superguai i super ben fet, que a més pots guanyar unes perretes, si vols. Si puixes els teus apunts. Sí, Molt bé. vas pujant a cèntims, però si vas muntant i tenen qualitat, a la gent li agrada, s'ho descarrega. Al meu cas no guanyaria ni un puto euro perquè no fes apunts en la meva vida. Però... Veus, per a persones com tu Clar. que no es fa apunts, també està superguai. Sí. El Google Acadèmic, que és molt guai per a tindre fonts que et servisquen realment per als treballs, que no siga sols Wikipedia, que nos conocemos. Ara està el xat GTP aquest. Ja veus, això és una locura, Sí, lo de sí. la intel·ligència artificial. Molt heavy. Bueno, se De vienen fet, tot aquest cositas. podcast l'he fet amb el xat, Ah, sí? No, t'imagines? I després recomane Forest per als estudis, que és una app que va plantant arbrets el temps que estàs sense mirar el mòbil. Hòstia, que Si guai. després mires WhatsApp o el que siga, es talla, se muere l'àrbol. Canvi climàtic, Sí. se'n va el planeta a la merda... I si poses prou d'arbres, si et creixen prou d'arbres, ells planten un arbre real que al món. guai. Així que és superguai. Després de social, recomane Teleparty per a veure sèries i pel·lis juntes quan estem separades. Ah, sí? A la pandèmia va molar un muntó. Ah, mira, com que ho pots posar... O sigui, com per veure una pel·li amb algú que està al mateix Claro, temps. sí. Hòstia, que guai. I pareu al mateix temps i teniu un xat Ah, i tot, molt molt xuli. Està Handshake, que és un lloc on podeu fer com si fos un Tinder, però amb pel·lis i sèries per a decidir què voleu veure, Molt i bé. també en jocs, de tot el que vos podeu imaginar. I a Discord es poden fer també grups d'estudi, que això mola un muntó. Mira, molt bé. Després, per a la vida quotidiana, recomane el Tricount, que ahir pots veure les comptes, arreglar-les en els teus amics i tal, i que no siga una pesadilla. L'app del Metro València, per a les que són valencianes, que serveix un muntó. I d'oci, recomane Duolingo, que Molt totes ho coneguem. Jo he tingut una ratxa d'estos 75 dies. Ole. Supera-lo. No, impossible. Després n'hi ha una molt guai que es diu Fantasy Hikes, que és nova, que et conta el que camines i ho compara el teu camí com haguera sigut si hagueres estat caminant cap a Mordor tot aquest temps. En sèrio, Sí. que guai, jo vull això. Això és molt xulo. I l'últim, que l'estem utilitzant un munt amb els tàndems i mola molt com a ferramenta de dinamització, és el geocaching, que vas per la ciutat i et diu punts on hi ha com tresorets amagats. Que Pues guai. a lo millor, jo què sé, és una tapa d'un boli. I tu te la pots emportar, però has de deixar algo a canvi. Ah, mira. Un botó, no sé, Que un guai. caramel. Sí, així que, bueno, aquestes són les propostes que jo tenia per Que a tu. guai. I, per exemple, què opines del... Com es diu el Virreal, no? No sé si l'has fet servir. Ah, un sí, cop. sí. Sí. 48 hores en Sí, dos sí, sí. dies. No? Bueno, lo que mola de Virreal és que connectes una vegada per a veure el que estan fent els teus amics en el moment i ja te'n vas. Entonces, Clar. sí que a lo millor és un poc més sanota, a lo millor si fan noves actualitzacions ja comencen a enganxar-te més, però està molt guai perquè és veritat de construir un poquet la idea eixa de que has d'estar perfecte i tal, pues Virreal te toca i te toca, i Clar. si ho muntes més tard, pues... Tot que, o sigui, jo crec que hi ha gent que es munta la seva pel·li, no? També, com que Sí. està pendent en plan i Sí, es sí, munta el sí, seu sí. set de dir, és impossible que cada puto dia estiguis al camí en plan fent... No, sí, literalment. Però lo guai és que també et conta les voltes que s'han pres fotos noves, en plan...
te l'has pres 5 voltes perquè n'aixies guapa? Doncs pues mira, mira. ho diu, es diu Hòstia. en retakes, així que sí. estàs un poc comprometuda. I també una altra cosa que em va ratllar molt del TikTok és que quan me'l vaig fer, o sigui, ens el vam fer la meva parella i jo al mateix temps, vale? I no teníem cap mena d'informació, o sigui, no havíem completat el perfil ni res, només home i dona. I tia, els primers vídeos, els meus eren futbol, ties bones, tal, i ahir eren en plan bebès, gatets, saps? I és com, tio, com es pot ser tan sumament masclista, saps? Ja. Sí. Jo, però el meu nòvio també li sia tot el rato futbol i tot això, i ell no volia saber res de TikTok, però a mi m'agrada enviar-li TikToks, entonces vaig estar com una setmana cultivant-li l'algoritme perquè li xiren coses guais, com educant, donant like, buscant coses. Molt Sí. bé, molt bé. Bueno, doncs moltes gràcies, Victòria. Moltes gràcies a tu. Ha sigut superguai aquesta secció. La veritat que m'ha après molt, i sobretot per tractar amb les adolescents també, aquestes alternatives i tot, que és un tema que crec que no es parla prou, però que cada cop s'ha de parlar més. Sí, sí, i sobretot anar actualitzant-nos perquè és que no paren d'eixir coses. Entonces, bueno, a veure què es depara el futur. Molt bé, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies, adeu. Adéu. Anem a fer un exèrcit d'escèptics. Bueno, doncs, com us imagineu, ja estem arribant al final i res, abans d'acabar m'agradaria fer com una mica l'agenda cultural de València. Super. Perquè tu m'has dit que és una ciutat supermoguda, no sé què, bueno, doncs anem a destacar algunes activitats, per exemple, les que fan els, com es diu, els centres municipals de joventut, Correcte. no? Crec que al Cabanyal i Benimaclet fan Sí. com tallers molt guais. He vist aquest mes, per exemple, de beatbox, De què més? reciclatge de roba, no? Sí, Crec que n'hi ha un. sí. No, molt guai. I també el Centre del Carme de Cultura Contemporània. Sí, que de fet és un centre al qual van molts tàndems. Sí? Els hi agrada molt. Sí. Pues sí, he vist que fa moltes activitats gratuïtes també. I l'Institut Valencià d'Art Modern, El IBAM. IBAM, No IMAM, IBAM. Molt bé, doncs es veu que també té exposicions Sí. gratuïtes, no? Que poden anar als tàndems a Sí. culturitzar-se. I a una més que mica. interpel·len molt al jovent. Ah, sí? Sí, Mira, està molt bé. prou bé. I també he vist que aquest mes hi ha un cicle de concerts que es diu Un llac de concerts a la Ciutat de les Arts i les Ciències, aquell totxo. Sí, sí. I també hi ha un cicle de cinema sobre drets humans molt guais, a la nau. I per últim, estem al mes d'abril i està a la Fira del Llibre. Toca Així que llegir a comprar molt. llibres, a gastar-se Sí, sí. la pasta. A més que se fa en un parc molt bonic Sí. de València, Vivers, i és espectacular la Fira del Llibre. I jo recomanaria també anar a passejar per l'Horta Home, de València. clar. Com... Sí, sí, o als horts urbans, que hi ha alguns barris, i poder xerrar amb la gent que... Que guai. Una superactivitat. Això em quedarà pendent, Sí. pel proper I tant. capítol del podcast. I tant, i tant. El farem a l'Horta de València. Molt bé, doncs moltes gràcies per convidar-me aquí, he estat superbé. A tu, Aitor, pots venir quan vulguis. Sí, la veritat que m'he sentit molt com a casa. Està a casa. Sí. I res, moltes gràcies també per escoltar-nos, Sí. per veure'ns per YouTube. Això és 15 més 5, un podcast totalment autogestionat. Super autoproduït autogestionat. I artesanal, vull dir, qualsevol reclamació us la foteu per... I res, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Ens veiem al següent capítol. Adeu!